Aquí veo que fica una flecha, la mà esquerra, que unifica la flecha i la mà dreta, que no unifica la flecha. Teniu tots que tenen ganes? Xiquets! Teniu totes? Primer tirarem el coet i quan comença esta taca apretem tots, vale? Ja veu la cremat, eh? Una cremat? Sí. Molt dure. És un plàvia de baix, eh? És la mitja segona. Jo és que tinc un nas de tot. Està bé, no? Els camuquis i els clients quan ensenyem la placa, vale? Els camuquis i els clients quan ensenyem la placa. Quan se tira això? Per deixar les escenes. Berta? Així que això és perquè ja comencen les festes. Podria fer una foto als quatre. Però es veia una foto als quatre. No, sempre. Comencen les festes. O si col·loco les mans de sí. Qué mono es. Porque al portal no te sirve. ¿Sí? Sí, sí, sí. La pantalla. Me farà un puc. Ja quan vaig a... Ens farà crec que no s'ha posat. Llavors quan va per aquí ja? No, quan s'ha de venir aquí. Atente! Això ja pots fer. Jo m'ho vaig fer a la partida de l'any i quan no feu la partida Acabar, acabar, acabar.